Què tal, com esteu? Ja hi tornem a ser una setmana més. Aquesta setmana la regió sanitària del Camp de Tarragona ha entrat a la fase 1 de la desescalada. Tot i això, encara hi ha moltes incerteses i desconeixença de moltes activitats. Una d'elles és la platja. Avui ens fixarem amb les de Tarragona i també us explicarem que una empresa de Torredembarra ha desenvolupat una màquina per netejar aquests espais de la Covid-19. De moment, però, aquesta fase 1 ja permet celebrar actes de culte. A les esglésies hi poden assistir fidels, però això sí, només es pot ocupar un terç de l'aforament total. Com s'ha adaptat l'església per poder tornar a obrir portes? De seguida ho descobrim aquí al Som. I al programa d'avui també parlarem sobre els casaments. Com està afectant l'actual pandèmia en aquestes celebracions? Per quin pla B opten les parelles? Les wedding planner tenen un paper fonamental amb tot plegat. Avui parlarem amb la Laura Ricote del restaurant Casa Fèlix de Valls. A Tarragona, cada dia a les 8 del vespre, s'escolten els aplaudiments des dels balcons i també el so de les sirenes dels vaixells del port. Al Som-hi, entrarem avui en una d'aquestes embarcacions per viure l'homenatge a tot el personal sanitari des del mar. Ja ho veieu, una setmana més venim carregadíssims de coses. Tot això i molt més és el que us hem preparat. Així que res més, benvingudes, benvinguts, perquè nosaltres comencem. Som-hi! Doncs engeguem primera part del Som-hi i ja ho sabeu que aquesta setmana la regió sanitària del Camp de Tarragona ha entrat en aquesta primera fase. Tot i així, encara tenim molta desconeixença o encara tenim molts interrogants sobre les activitats que podem fer i també podrem fer en un futur que a poc es van desvetllant. I justament ara que comença el bon temps, una d'elles és el tema d'anar a les platges. És per això que saludem aquí al Som-hi Xavier Puig, el regidor de Territori de l'Ajuntament de Tarragona. Què tal? Benvingut al Som-hi. Xavi, a preguntar-te què es pot fer ara mateix a les platges de Tarragona, perquè molta gent té una mica que no sap ben bé què ha de fer. Què podem fer a les platges de Tarragona? El que hi podem fer ara és gaudir-les en el sentit de disfrutar-les, de circular, de passejar, de fer-hi esport. El que encara no hi podem fer és l'ús tradicional d'anar a la platja. Anar a la platja en el sentit de posar la tovallola, estirar-se, anar-se a banyar i fer un bany lúdic i passar el dia a la platja. Això ara no ho podem fer. Però a partir de la tercera fase ho podrem fer. Aquesta tercera fase, doncs, cauria cap a principis de juny, cap a partir del 8 de juny. Si tot va bé, doncs a partir de llavors es podria anar a la platja en el sentit tradicional. Tot i així, aquest dissabte, per exemple, Creu Roja inicia els seus serveis de socorrisme. No sé si teniu una mica, no dir-ho por, però de dir que hi hagi un cert descontrol i que la gent se salti, diguéssim, aquesta prohibició de banyar-se o d'estar-se, el que comentàvem ara, no? Estirats, per exemple, amb una tovallola a la platja. Bé, el que ens fa patir és que no hi hagi un excés de confiança per part de la ciutadania, que ens pensem que aquesta batalla ja la tenim guanyada i que, per tant, podem fer el luxe de determinades aglomeracions. Les hem d'evitar, d'acord? Per tant, aquí hi ha tres ingredients fonamentals. El primer ingredient és, pròpiament, doncs, el comportament d'un mateix, és el més important. Cap a mi i cap als altres és el que li demanem als ciutadans i les ciutadanes de Tarragona. I en segon lloc tenim una qüestió que és, doncs, el paper que jugarà la Creu Roja en fer aquesta tasca de pedagogia i d'afavorir que hi hagi el distanciament social necessari a les platges de Tarragona. Una tasca que també contribuirà a fer la Guàrdia Nacional. Més enllà, aquesta fase 3, segurament l'Ajuntament de Tarragona ja està treballant en algun pla de com podrà ser, tot i que és molt ambigu i tot molt canviant, però com podrà ser aquesta tornada a les platges? Hi ha molts municipis costaners d'arreu de Catalunya que, per exemple, ja han dit que les seves platges es dividiran per franges. Com serà, en aquest cas, aquí a Tarragona? A veure, sí, hi ha alguns municipis que ja s'han aventurat a fer planificacions molt detallades i molt concretes de com distribuiran la població entre franges horàries o entre franges espaials de la geografia de les platges. En aquest sentit, repeteixo, nosaltres, que som dels més prematurs, perquè Tarragona entra d'una manera excepcional,
precisament perquè aquí, entre altres coses, doncs, hi ha hagut una taxa de contagis més baixa. A pesar de tenir aquesta posició d'avantatge relativa, perquè també ens posarà en una situació de més vulnerabilitat precisament pel desconfinament, nosaltres preferim exhaurir una mica el temps d'aquestes setmanes que tenim de marge, perquè, repetim, és un escenari que no passarà en cap cas abans del 8 de juny, en el millor dels casos, i necessitem aquest temps, primer, per veure l'evolució de la pandèmia, per veure com evoluciona la pandèmia al nostre territori, i, en segon lloc, per veure l'evolució d'altres pràctiques en altres llocs. Nosaltres mateixos estem escoltant propostes que fan altres municipis per les seves platges, i per nosaltres són una experiència a l'hora de poder-les valorar i posar-les doncs, en consideració. Ho estem fent amb diverses propostes. L'objectiu quin és? L'objectiu és que la població tarragonina pugui tornar amb la màxima seguretat a gaudir de les nostres platges i a passar el dia a la platja. Això voldria dir buscar estratègies perquè la gent es distribueixi al llarg de totes les platges de Tarragona i no es concentri tothom en un mateix punt o en determinats punts, i distribuir també les persones de totes les franges horàries del dia, que no es concentri tothom en aquestes hores de màxima audiència, doncs a les 12 i a la 1 del migdia. No? Per tant, hem de seguir diverses estratègies que ens portin cap a aquest resultat, tenint en compte la realitat concreta del municipi, és a dir, quin estat estan les platges ara després del Glòria, el temporal Glòria, i per tant, no disposem del mateix espai de platja que disposàvem altres anys, i tenint en compte també els usos tradicionals que la nostra gent li dona a les platges. Són públics diferents els que van a la Seminosa, a la Rabassada o a la Llarga, per entendre's. No? Doncs jo crec que si fem una proposta que tingui en compte aquests usos i aquestes distribucions, farem una proposta adequada al municipi, i som el que estem treballant. Més enllà del tema platges, vostè també com a regidor de mobilitat, m'agradaria preguntar-li per aquests primers dies que ja hem pogut conviure a l'hora de fer sortir esport, a l'hora de fer passejades, i recalcar que ja ens trobem en aquesta primera fase. A l'Ajuntament de Tarragona aquest passat cap de setmana va engegar la mesura, per exemple, de tallar el tram superior de la Rambla Nova, també el passeig marítim a Rafel de Casanovas. Totes aquestes mesures poden servir per un futur més enllà de l'actual situació de pandèmia, per fer espais urbans més pacífics i pensats per les persones? Jo crec que la pròpia pregunta inclou la resposta. És a dir, sí, totes aquestes mesures que ara prenem per via d'emergència, perquè necessitem més espai per vianants, que necessiten una distància social els uns respecte als altres, en un context on el cotxe és menys necessari, jo crec que només són respostes pel moment actual, sinó que són un cert laboratori de com podem anar recuperant terreny en favor de la ciutadania, en favor de les persones. Pensem que les ciutats han estat dissenyades, massa dissenyades pel cotxe com a protagonista. Jo penso que el context actual té moltes coses dolentes, només faltarien, té moltes de dolentes, però en té algunes que són per aprofitar i que són una oportunitat. I una d'elles és com podem recuperar terreny per les persones, pels vianants, perquè recuperin espais. Com podem anar substituint el cotxe per altres mitjans de transport que siguin molt més nets, sostenibles i curosos amb els centres urbans. I, per tant, no ens prenem aquestes mesures només com una resposta immediata al temps present, sinó com un banc de proves pel futur que ha de venir, que és un futur on el protagonista de la ciutat ha de ser el vianant, i ha de ser el vehicle de mobilitat personal, la bicicleta i el bus. Sobre aquest vehicle de mobilitat personal que ara vostè comentava, també afegir-hi els patinets. De fet, aquest mes de maig a Tarragona s'havien d'instal·lar aquestes primeres empreses de lloguer de patinet elèctric. Com està el tema? Perquè s'ha vist una mica tot estroncat a causa de la situació actual. Sí. Òbviament, el calendari ens ha trastocat els plans i el cronograma, però no les motivacions ni les necessitats. I, per tant, si hi havia una necessitat de fomentar l'ús del patinet i l'ús de la bicicleta mig any enrere, amb molta més raó hi és ara, perquè aquest és un mitjà de transport, diguéssim que immune o molt més immune als contagis i al contacte social que implica situacions de risc. Per tant, els hem de fomentar i hem d'aprofitar la situació d'oportunitat que, com deia abans, s'obre ara. Nosaltres treballem a tot gas per fomentar un canvi en la normativa sobre el qual estem treballant intensament tant el govern com els tècnics com tots els grups polítics de la casa per fomentar un canvi en la normativa que reguli molt millor l'ús dels vehicles de mobilitat personal, és a dir, els patinets, així com les bicicletes.
i també perquè estableixi unes normes i uns espais de circulació que afavoreixi aquests vehicles i que afavoreixi també la seguretat dels vianants que van per la vorera. Són dos problemes que hem de resoldre. Per tant, l'objectiu primer no és les empreses de lloguer de patinets. L'objectiu primer és que la gent agafi un hàbit de mobilitat diferent, que agafi patinets i agafi bicicletes. I aquí és on aquestes empreses de lloguer de patinets ens poden servir d'instrument a través del qual això sigui possible. Però l'ingredient fonamental és que la gent canvi els hàbits. I estem treballant doncs, amb la mirada posada al mes de juliol. Al mes de juliol hauríem d'haver introduït els canvis necessaris per tal que aquestes empreses de lloguer puguin funcionar i, sobretot, per tal que la ciutadania que vulgui fer servir la bici i el patí ho pugui fer amb la màxima seguretat possible a Tarragona. Xavier Puig, si li sembla, per acabar, com també com a portaveu del govern que és vostè, recalcar aquest missatge a tota la ciutadania. Sí que hem explicat una mica què es pot fer o no a les platges, però ho deia el mateix alcalde Ricomà. Tarragona té una gran responsabilitat sent la ciutat més gran que ara mateix a Catalunya es troba dins d'aquesta fase 1, que ningú doni per superat res. És una immensa responsabilitat la que tenim i, per tant, hem de ser molt curosos. Ja ho dèiem, a l'administració li podem demanar que vigili a la Creu Roja, a la Guàrdia Urbana, tothom ha de col·laborar, però l'ingredient fonamental és la responsabilitat de cadascú. Per tant, és això el que apel·lem. Apel·lem a la responsabilitat individual de les tarragonines i els tarragonins que ja l'han demostrat tantes altres vegades i que ara és imprescindible. Doncs Xavier Puig, regidor de Territori de l'Ajuntament de Tarragona, moltes gràcies també per atendre'ns avui aquí al Som-hi. A vosaltres. Però... Doncs n'estarem pendents de com evoluciona aquest tema de les platges, però segurament una de les coses que més preocuparà, com està passant amb tots els altres aspectes que van tornant a la normalitat, és la neteja i la desinfecció. I, òbviament, les platges, que seran un espai tan concorregut, no en podran estar absents. És per això que una empresa de Torredembarra, que ja es dedica en tot plegat en la neteja de platges, ha creat una nova màquina i un adaptador per netejar les platges de Covid-19. És per això que saludem aquí al Serafí Mercader, director general de Beach Trotters. Què tal? Benvingut al Som-hi, Serafí. Hola, gràcies per invitar-me. Ara ho explicàvem, la neteja de platges, sector que aquesta empresa teva esteu especialitzats, heu readaptat, heu creat una màquina que el que farà és netejar els espais i desinfectar-los de possible contagi de Covid-19, no? Sí, correcte. És una de les nostres màquines estrella. I aquesta màquina ha sigut, doncs, com tu ben dius, readaptada i permet doncs, fer una excel·lent neteja en el tema del Covid-19 a la sorra de les platges. Aquest és l'objectiu i ho estem aconseguint. I el que dèiem, explicar que vosaltres, Serafí, ja sou una empresa d'aquest sector, de la neteja de platges, i de fet exporteu a diversos països d'arreu del món. Sí, la nostra empresa ja fa més de 20 anys que estem en aquest sector. Estem exportant sobretot cap al Carib, Amèrica del Sud, també en alguns països del Mediterrani, i tenim una gran experiència en el sector de la neteja de platges des de fa ja molts anys. I què us va fer pensar, no?, o creure i apostar per aquesta nova màquina que ja heu tret a mercat? Sí, aquesta nova màquina ha sigut, digue-li, la conseqüència de tota aquesta pandèmia que està afectant a tot arreu del món. I parlant amb clients nostres i parlant amb els tècnics de la casa, vam dir que buscaríem una solució. I aquesta solució ja l'hem trobat, que és el cribatge amb ozó. Perquè com funciona tot plegat? Mira, la màquina és una màquina que criba la sorra. D'entrada, fa el cribatge normal que fan totes les màquines de les platges, de cribatge. I una vegada fet passada la màquina que criba, llavors és quan s'hi tira sobre de la sorra l'aigua ozonitzada. És a dir, la màquina porta un dipòsit. Aquest dipòsit porta, abans d'ell, un generador d'ozó. El generador genera l'ozó el mescla amb l'aigua i després, amb uns aspersors, just quan la màquina acaba de passar i la sorra està tova, és quan s'hi tira l'aigua ozonitzada i serveix perquè doncs, elimini tot el que són virus, bactèries i fongs que hi ha mesclats en aquesta sorra. I és així per donar ja una garantia de més seguretat, de més tranquil·litat, quan un entri a la platja trobi que aquella platja està doncs, en perfectes condicions. Aquest és l'objectiu i ho estem aconseguint.
I tot plegat, gairebé ho heu dissenyat i fabricat, podríem dir, en un temps rècord, perquè la temporada de platges està a punt de començar i no fa gairebé 2 mesos que ens trobem en aquesta situació. Sí, sí. O sigui, a veure, aquí hem de tindre present la gran experiència del nostre equip, que de seguida es va posar en marxa. Quan vam treballar en aquest tema, doncs vam recollir tota l'experiència que tenim també en el sector de l'agricultura i en la construcció de màquines agrícoles que també utilitzen l'ozó com a desinfectant i també que s'utilitza l'ozó dintre del que és el sistema de l'agricultura ecològica. Això ens ha permès anar molt ràpids, això ens ha permès aplicar la mateixa tècnica, però una mica diferent en el tema de la neteja de platges. Aquesta és la gran avantatge que nosaltres tenim en aquest sector. I vosaltres, com a empresa especialitzada, ja ho estem explicant, en el sector de les platges, no sé si esteu treballant en alguns aspectes o en algunes eines més enllà d'aquesta neteja de la sorra, i és que en són molts els interrogants que ara s'obren a això que explicàvem a l'inici de la temporada de platges. Per exemple, doncs el tema dutxes, els rentadors de peus, no? Que alguns municipis doncs estan fins i tot plantejant-se de retirar-los perquè allí la gent hi té molt contacte i també hi poden haver-hi aglomeracions. Mira, nosaltres precisament en aquest tema, aquest dematí hem estat ja treballant amb l'equip tècnic que porta el tema d'equipaments de platja i ja podem dir que la solució de les dutxes i els rentapeus està ja perfectament provada. És a base d'un sistema de control de presència, o sigui, un detector, se li diu un detector de presència, que simplement passant per davant de la dutxa o posant el peu en el rentapeus, doncs ell et detecta i surt la sortida d'aigua i ja està. No tens que tocar res del pal de la dutxa ni res del rentapeus. Simplement posa el peu i ja està. D'aquesta manera també se solucionaria, no?, una d'aquestes mancances que ara es troben en algunes platges, de que els pitjadors s'han de tocar, doncs així ho tindríem solucionat. Serafí, creieu que d'aquesta pandèmia, sí, de tot plegat, per exemple, també en aquest sector de les platges, també ens en quedarà un llegat positiu a l'hora de fer una gestió de les platges més enllà d'aquesta pandèmia? Sí, és molt important que la conscienciació del tema mediambiental. O sigui, tot això està repercutint a nivell internacional molt fort. Jo mateix he pogut participar en la creació d'un document internacional en el qual parlem del turisme del sol i platja i l'afectació del Covid. I llavors, doncs, com a editor que he sigut, junt amb altres investigadors d'Amèrica del Sud, hem pogut doncs desenvolupar i fer-nos plantejaments de quin serà el futur de les platges de cara més endavant. I sobretot el tema ambiental serà la clau. Perquè hi ha preocupació més enllà, òbviament, aquí a casa nostra, la Costa Daurada o tota la costa de Catalunya, tenim aquesta preocupació perquè, òbviament, a les platges, no només per la gent de casa nostra ja són llocs de concentració, sinó també són font de riquesa, no?, a través del turisme. Aquesta sensació també hi és arreu del món? Sí, sí, sí. Jo acabo de parlar aquests dies també amb gent de Mèxic. Mèxic, a la zona de Cancún, estan superpreocupats perquè està tot tancat. També a la zona de República Dominicana, el que és Punta Cana i tot això, que nosaltres hi tenim representants i estan treballant. També la preocupació dels hotels és constant en aquest tema i no solament en aquests centres turístics, a qualsevol població que tingui platges. Sempre s'està plantejant què està passant, si tornaran els turistes, si no tornaran, inclús doncs, per la població. Ara s'està parlant molt del turisme nacional, turisme local. Doncs com enfocar-ho, però sobretot la gran preocupació és quina tranquil·litat dones a la gent que et ve a la platja. I amb això nosaltres estem contents perquè podem realment aportar la nostra experiència i els resultats són molt positius. I, òbviament, ja l'heu llançat al mercat, perquè cal explicar que no només és la màquina, sinó també que si hi ha algun, per exemple, ajuntament que ja disposa d'alguna de les vostres màquines, també heu creat un adaptador per no haver de comprar tota la infraestructura, veritat? Correcte, o sigui, pot ser la màquina en si, la màquina ja té la seva estructura i els seus xassis i tal, o es pot aplicar una de les nostres màquines que ja existeixen en el mercat, i llavors és com un kit, que nosaltres diem el kit de l'ozó.
O sigui, l'Ozono Beach Kit és un element que es pot col·locar no solament a la nostra màquina, sinó adaptant-ho també en alguna altra màquina de la nostra competència. Però, bàsicament, l'important és que es puguin fer aquests sistemes de neteja amb garanties i, sobretot, el sistema aquest amb ozó és un sistema que et dona la tranquil·litat perquè, primer, desinfectes correctament i, després, que també el tema ambiental està solucionat perquè aquest ozó respecta el que és la flora i fauna de les platges i no les ataca, només elimina virus, bactèries i fongs. I ja heu trobat interès per part d'algunes de les administracions, no només les de Catalunya, per exemple, sinó també a la de resta de llocs del món, per aquesta màquina precisa per desinfectar bactèries com podrien ser la Covid-19? Mira, nosaltres aquesta setmana estem en el llançament del producte, de la posta en marxa, de donar-la a conèixer. Fa uns dies que l'han donat a conèixer i ara ja estem a nivell internacional parlant amb els nostres representants perquè siguin ells els que el presentin. De fet, ja hi ha hagut consultes a nivell espanyol i del qual estem ja molt, molt contents perquè només ha sigut donar la notícia i ja hem rebut trucades sobre aquest aspecte de com funciona, què podem fer, com podem posar-ho a les nostres màquines i amb tots ells estem ja parlant-hi. I tot plegat, com explicàvem, aquesta empresa Beach Trotters, a quilòmetre zero d'aquí de Torredembarra, doncs que ha dissenyat aquest prototip que de ben segur ens anirà molt bé a moltes administracions aquest estiu per tal de netejar les seves platges. Serafí Mercader, director general de Beach Trotters, moltes gràcies per atendre'ns avui aquí al Somi i presentar-nos també aquesta màquina. Gràcies a vosaltres. A veure si ens veiem aviat. Vinga, adéu. En aquest bar en el que ens trobem ara mateix, com pots veure, hi ha 5 taules i són la meitat. De normal, en unes condicions normals, aquest establiment tindria 10 taules, però les ha reduït per tal de poder aixecar les seves portes. I ja ho veus que enveja, no te'n podem fer gaire. Ara just aquí tenim una taula lliure, però fins ara tot estava ocupat. I és que la freqüència de gent en aquest primer dia que han obert les terrasses aquí a la regió sanitària del Camp de Tarragona, almenys a Tarragona ciutat, doncs hi ha força afluència. És per això que ens trobem amb la Maribel, ella és la propietària d'aquest bar. I què tal estan en aquest primer dia? Bé, en principi sembla que la gent tenia moltes ganes de terrassa, perquè ha estat concorreguda durant tot el dia. Ja ho veurem. Ara ho dèiem, la meitat de taules, has de permetre aquests 2 metres de separació entre taules, però a banda d'això, quines mesures més heu hagut d'establir? Nosaltres, com ens han dit que havíem de fer, cada servei hem de desinfectar tant les cadires com les taules amb el producte que ens han recomanat comprar. Cada vegada que hi ha s'utilitza el lavabo, l'hem de desinfectar. I, evidentment, tota la vaixella s'arrenta, no només amb els rentaplats amb una alta temperatura, sinó amb els productes que ens han recomanat. I avui, fins i tot, haver obert portes, t'ha permès fins i tot treure un dels teus treballadors d'aquest ERTE, eh? Sí, és un treballador que teníem a mitja jornada i llavors hem decidit doncs, de treure'l perquè si no tenir obert tot el dia per una persona és més aviat inviable, no? Llavors... Ho explicàvem al principi que un 20% dels establiments com el vostre que avui tenien dret a obrir, es calcula que un 20% han obert només, han aixecat la persiana. Surt rentable obrir aquests dies sense poder optar al 100% de la terrassa i de tenir el negoci ple? Rentable no ho sabrem fins que no hagin passat uns dies, perquè la veritat és que nosaltres, o sigui, era incert saber el que passaria avui o el que passarà durant la setmana que ve o durant aquesta setmana, però algú ha de donar el primer pas, no ens podem quedar en el bucle en el que estàvem, per tant, si ens deixen passar de fase, doncs algú ha de donar el primer pas i arriscar-se.
Doncs perfecte, Maribel, et deixem també treballar, que estàs molt enfeinada. I ho dèiem, ja ho veieu aquí, la terrassa ben plena. De fet, en aquest carrer hi hauria més terrasses, però el que explicàvem, només un 20% avui han decidit aixecar les seves persianes. Avui, però també, a banda de terrasses, d'aquests restaurants i bars, també els hotels poden començar a obrir les seves portes. Però aquí a Tarragona no s'han atrevit gaires a obrir la porta. El perquè de tot plegat, doncs ens explica el Xavier Jornet, com és que des dels hotels de la ciutat de Tarragona no heu decidit no obrir? Bé, algun establiment sí que ho ha decidit, però si mirem les limitacions, les restriccions que tenim per una banda de mobilitat, que només pot venir gent dintre la mateixa regió sanitària, sumat en que dintre els hotels les zones comunes estan tancades, és a dir, la persona que està a l'hotel s'ha de tancar l'habitació, això limita moltíssim el tipus de client que pot venir, que és bàsicament un client de feines així una mica imprescindibles de realitzar en aquests dies, no? Vosaltres, aquesta temporada a Tarragona, Ciutat Patrimoni de la Humanitat, venen molts turistes, ara comencen a venir, i clar, ara mateix no pot entrar ningú i de moment no teniu previsió de quan podran arribar els primers turistes i per tant quan es podrà ocupar totes aquestes places hoteleres. Bé, de fet, les dates exactes no les tenim, és a dir, es parlava del 22 que podria haver el moviment entre províncies, regions sanitàries, abans d'aquesta data és molt complicat. Però a més hem de pensar que el turisme d'estranger, les fronteres no sabem quan les obriran. Amb la qual, i a més les dates de les que estem parlant no són dates que tinguem ja absolutament com a certes. Amb la qual fins al mes de juliol no podrem parlar de que comenci a venir gent, i el mes de juliol realment és una mica en incògnita, perquè també s'ha de pensar que la gent té una incertesa en saber què podrà fer i no podrà fer, amb la qual difícilment està planificant a dia d'avui les vacances. I si ho fa, ho fa amb molta previsió, pensant més en l'agost o fins i tot el setembre. Així es va viure el primer dia d'aquesta desescalada de fase 1 a la ciutat de Tarragona. Nosaltres, moment de fer una petita pausa. Quan tornem, ens fixarem amb els casaments. Ja ho sabeu, que aquesta pandèmia ha obligat a estroncar moltíssimes activitats i aquestes celebracions n'han estat un exemple. Veurem de seguida com ha afectat tot plegat. D'aquí uns moments, el som-hi. Fins ara. Doncs engeguem segona part del som i ja ho sabeu que al llarg d'aquests programes de confinament ens hem anat fixant en diversos sectors que òbviament han quedat afectats per aquesta pandèmia de la Covid-19. I avui volem parlar dels casaments, ara sobretot que comença aquesta primavera, aquest bon temps, i és quan més freqüenten aquestes cerimònies. És per això que saludem avui aquí al som-hi a la Laura Ricote, ella és wedding planner de Casa Fèlix de Valls. Què tal? Benvinguda al som-hi, Laura. Hola, bona tarda, moltes gràcies. Ara ho explicàvem, els casaments, que segurament molts ja s'han vist estroncats, però la incertesa encara que hi haurà amb aquests que passaran, perquè ara, Laura, podríem dir d'alguna manera que s'enceta aquesta temporada de bodes? Bé, encetar-se crec que no, perquè nosaltres la temporada en principi començava a l'abril. Evidentment, a l'abril no s'ha pogut fer res. Al maig també s'ha aplaçat tot fins al moment i al juny serà bastant possible que també molts dels esdeveniments s'hagin d'aplaçar. No tenim amb certesa la informació que ens permet saber quin dia podem començar a fer casaments de manera normal. Clar, perquè ara ho estem apuntant, la situació és molt canviant, falta moltíssima informació i una mica aquestes bodes, aquests casaments que s'han hagut d'aplaçar, quin pla B tenen les parelles o què és el que oferiu? Bueno, nosaltres intentem tractar cada parella de manera individual, ja que cada una té el seu escenari. Hi ha parelles que potser viuen a l'estranger o gran part dels invitats venen d'altres països. I en aquests casos, moltes d'elles s'han d'aplaçar al proper any, 2021, i moltes altres s'han passat de moment a mesos més futurs, com ara setembre, octubre, i estem una mica a l'espera de veure què passa també.
És a dir, que gairebé tothom les ha plaçat més amb aquestes dates. Diguéssim que us heu trobat, per exemple, amb algú que hagi volgut dir ostres, ho cancel·lo tot, ja ho reprendré l'any que ve, d'aquí dos... Sí, han sigut molt pocs casos d'aquest estil, però alguna parella sí que hi ha hagut. Moltes d'altres, com que ja ho teníem tot molt encarat, perquè ja faltava molt poc per començar, ja tenen tots els proveïdors enllestits, tenen tota la feina feta, aleshores, el mateix que ja tenien parlat, ho aplaçarem per més endavant i ja està. Com a cancel·lació total, hem tingut molt poquetes. I, per exemple, tu com a wedding planner, que segurament ets de les persones que més ha de tractar en aquestes parelles, quines són, no, les sensacions d'haver d'anul·lar un dia, no, tan especial com pot ser un casament? Bueno, hi ha una mica de tot, no? Les emocions són molt diverses, però sí que és veritat que les parelles estan sent molt comprensives, són molt conscients de la situació que hi ha i al cap i a la fi és buscar una nova data, buscar una solució i poder-ho celebrar amb garanties, si no pot ser ara, una miqueta més endavant. Uh-huh. Per què? Perquè ens en fem una idea d'una dimensió, no? Del que costi, per exemple, organitzar un esdeveniment com aquest, més o menys quan es comença, no? A engegar amb dates un casament. És a dir, jo, per exemple, ara si m'hagués casat el mes d'abril i se m'hagués hagut de suspendre, més o menys quant de temps fa ja que estaria treballant en aquesta boda? Doncs com a mínim un any abans. Sí. Oida, un any més abans. O menys un any abans, potser hi ha parelles que s'ho prenen amb més temps, inclús tenim parelles que potser ja havien començat a mirar tot fa 2 anys i d'altres que potser en 6 mesos ja ràpid ho fan, no? Però lo habitual és un any, amb un any d'antelació. I, per exemple, com heu hagut, no, de gestionar aquestes cancel·lacions més enllà de les parelles? Perquè un casament involucra a moltes parts. És una celebració molt gran, sobretot, no? Moltes parelles la fan molt gran, amb molts elements. Ha estat fàcil de gestionar tot això? Bueno, ha sigut una mica un tetris, perquè, clar, cada parella ja té els seus proveïdors contractats. En el moment en el que has de buscar la nova data, s'ha de contactar un altre cop amb totes les parts que intervenen en aquest casament i buscar una data que a tots ens vagi bé. És una mica complicat perquè perds molt de temps, ja són coses que tenies mirades, t'havies mirat amb molta il·lusió, però al final sempre es pot trobar la solució i de moment ens estem intentant encaixar prou bé. Clar, perquè fins i tot, per exemple, en el vostre cas, a banda de poder fer aquestes celebracions a Valls, a les vostres instal·lacions de Casa Fèlix, també teniu la possibilitat de fer-les en altres llocs. Això, l'envergadura, no, també és molt més complex en aquests casos. Exacte, sí. Nosaltres també tenim el servei de Fèlix Catering, que en aquest cas la parella reserva un espai, nosaltres l'ajudem a buscar doncs, la finca, la masia, l'espai on es vulguin casar i traslladem el nostre menjar allí. Llavors, en aquest cas, a banda del càtering, també intervé l'espai, no? I és un element més a tenir en compte. I tot plegat pot acabar repercutint sobre el cost de les parelles haver de posposar actes com aquest? Bueno, depèn una mica de la gestió de cada proveïdor. Depèn del tracte que hagis fet, depèn de si potser l'any que ve les tarifes canvien o si mantens els mateixos preus que aquest any. I, per exemple, sobre les bodes futures que han de venir, ara ho explicaves, no?, que més o menys es tarda un any a gestionar-ho tot plegat. No sé si aquesta actual situació està fent tirar una mica enrere les futures parelles que començaven a engegar-ho tot plegat, sobretot de cara al 2021, no? D'aquí un any o 2022, o més o menys el ritme de cerimònies de casament s'està mantenint tot igual? Bueno, és una mica curiós perquè per una banda tenim parelles que ara s'estan donant pressa a reservar dates del 2021 per por de que les parelles del 2020 els agafin les dates que ells volien. Això és una cosa que ens estem trobant, però per altra banda, en el moment que has d'ensenyar un espai o que t'has de conèixer cara a cara amb uns nuvis, ara mateix fa 2 mesos que no podem fer aquesta feina. Llavors, també t'impossibilita una mica la part comercial o la part d'ensenyar i les visites tècniques de tots els espais.
Per tant, alguna recomanació en alguns futurs nuvis, si estan buscant alguna data, quan seria millor? Amb tot plegat, com ha quedat el panorama? Ara mateix no et sabria dir, perquè amb la situació que estem vivint ja sóc incapaç de recomanar cap data, perquè... És tot tan canviant, no? I tot tan incert, sí. Que tant de bo poguéssim tenir aquesta bola de vidre, no, també, i veure com evolucionaran les coses. Laura, més enllà de casaments, també les comunions. Ara era èpoques de comunions i tot això, per exemple, també ha quedat anul·lat, no? Quina és la situació en aquesta part de la celebració de les comunions? Bueno, pel que fa a les comunions, sí, com que se celebren al maig i juny i principis de juny, doncs evidentment no es podran celebrar, però ja hi ha moltes esglésies que han donat noves dates de cara al setembre. Aleshores ja tenim els diumenges i dissabtes corresponents reservats i poder, lo de les comunions s'ha traslladat en bloc cap a més finals d'any. Potser ha sigut una mica més fàcil en aquest aspecte, lo de les comunions. Doncs estarem pendents de tot plegat i entenc que, sobretot, establiments com els vostres i que oferiu aquest servei, sempre esteu pendents de les últimes informacions i també del BOE per readaptar-se a la situació de tot plegat. Doncs sí, estem pendents de que ens informin una miqueta més per també poder assessorar nosaltres amb més deteniment, no? a tots els nostres clients. Doncs perfecte, Laura Rigote, el sector de les bodes, avui ho hem volgut explicar, que també ha quedat afectat a causa d'aquesta pandèmia del coronavirus i també hem fet una pinzellada de les comunions, i és que la vida s'ha aturat a poc, es va tornant a aixecar de nou aquest taló i veurem també com evolucionen aspectes de la vida com aquest. Laura Rigote, wedding planner de Casa Fèlix de Valls, moltes gràcies per atendre'ns avui aquí al Som-hi. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. 7:56, la tripulació del remolcador Remo del Port de Tarragona es prepara per un dels moments més simbòlics des del començament de la pandèmia pel coronavirus. Es una manera de agradecer todo lo que están haciendo esta gente por nosotros, por los sanitarios que son, yo creo que son en este momento, las personas más expuestas y que están sufriendo pues su vida por nosotros, prácticamente, y de alguna manera agradecerle, aunque los aplausos y los bocinazos no es dinero ni protección, pero bueno, es una manera de agradecerlo. Me parece bien porque es una forma de acornarnos de la gente que realmente lo está pasando mal, y si no fuera por ellos, pues nos moriríamos todos, sí, claro. Y es una forma de acornarnos de ellos y que lo respeten para un futuro y que los valoren, porque realmente es la profesión más importante que hay en el mundo, porque sin ellos no hay nada. Y que los valoren y que se le pague por ello. Una iniciativa que va sorgir de les xarxes socials on un usuari va proposar al president del port, Josep Maria Cruzet, que els vaixells fessin sonar les sirenes a les 8 de la tarda per afegir-se als homenatges que es fan des dels balcons. Bueno, aquí estamos todos los días. Pitamos a las 8 que ya nos avisaron desde que llegué. Ya llevo casi toda la campaña. Nos avisaron que querían que pitáramos. Empezaron, tengo que decir, que empezaron los de los yates. Fue iniciativa de ellos y yo, ya un amigo allí, antes de que dijera nada la autoridad portuaria, ya me llamaron, oye, vamos a pitar, que estamos agradeciendo pues no solo a los médicos, por supuesto, enfermeras y todos los sanitarios, sino también toda la gente que no hemos dejado de trabajar, como aquí, que bueno, pues si no, no entrarían materias primas y también a veces nos olvidamos de toda esa gente o la gente que trabaja en los supermercados. Es un trabajo esencial, es un trabajo de los esenciales para continuar, más o menos, continuar un poquito con el desarrollo de este país. Tenemos que estar a bordo, los 28 días es estar a bordo, no podemos salir a la calle, porque a nosotros pueden llamar en cualquier momento, disponemos de unos, ya ves ahí, unos cañones contra incendio, en caso de un derrame, un incendio, tenemos unas barreras para asistir en el momento. Y nosotros ya estamos acostumbrados a estar confinados, porque estás en un barco, trabajando sin salir, y ya es tu forma de vida, y no... a bordo no lo notas. Hay veces me ha tocado trabajar en el mar y es un aislamiento total. Entonces, para mí, estar en mi casa con mis hijos, la verdad que a mí me parecía estar en la playa. No era algo nuevo. Porque los marinos estamos acostumbrados a estar aislados de alguna manera. Sí, se nota que no hay hombres, que no hay más mujeres, eso se echa de menos.
pero en cuanto al trato no me puedo quejar, la verdad. Pero el resto aquí, por ejemplo, también tenemos un baño para los tres. Somos tres tripulantes y compartimos el baño. Y bueno, pues bien, hay respeto y no hay ningún problema. Estamos en el siglo XXI, nadie se va a asustar por nada. Yo, el estar fuera de mi familia sabía que estaba haciendo un trabajo para llevar dinero a mi casa, para que mi familia viviese bien. Aunque yo me fastidiase, mi familia iba a tener dinero y pasarlo bien. Esa fue una de las cosas que a mí me motivaba para estar fuera de casa y marchar a trabajar. Como todo es acostumbrarse, al principio lo pasas mal porque estás con gente que no conoces y estás lejos de tu familia, estás incomunicado, pero bueno, al final yo tuve suerte y poco a poco me vine acercando a casa. Tienes como tu tiempo, ¿no? También. Sí, luego tienes muchas más ganas de volver. Te tiene que gustar también. Hay gente que no podría dormir fuera de casa y tirarse un mes fuera de casa. Pero a mí la verdad que sinceramente me gusta y mi marido lo lleva muy bien también. Pues yo llevo de patrón desde los 22 años. O sea, llevo 35 años. Nací en un puerto pesquero, era mi vida. Desde pequeñito jugaba. Lo que había, veía a los mayores y yo quería ser igual que ellos. Y de ahí viene mi pasión. No, pero yo desde pequeño, yo soy de La Coruña, de un pueblo que se llama Muros, y ya en mi familia hay jefes de máquinas, y vas, claro, te vas criando en eso, y siempre quise ser jefe de máquinas. Pues estudié para ello, y me fui a trabajar al extranjero, y ahora estoy aquí. Y muy contento. Muy contento. Y está en casa. Bueno, yo me dedico al mar desde pequeño. Y bueno, mi vida ha ido evolucionando hasta que he llegado aquí. No es el primer barco en el que estoy, por supuesto, he pasado por muchos sitios y ahora me ha tocado aquí. Que soy capitán del Guernica. Desde hace, bueno, el 16 de mayo haré un año. O sea que estamos ya a punto. Bueno, desde que llegué aquí, pues todo fenomenal. Me fui a la escuela náutica ya mayor, porque yo vengo de tierra. Me fui con 39 años a la escuela náutica y fue lo mejor que hice, la verdad. Porque ahora estoy aquí y espero jubilarme aquí. Una vida molt sacrificada que durant l'estat d'alarma ha continuat treballant per abastir el territori dels materials necessaris. Ells continuaran cada dia amb el seu treball i s'afegiran a l'homenatge amb les seves sirenes als sanitaris a les 8 de la tarda. La població, amb els seus aplaudiments, també els agraeix la feina que duen a terme. Doncs amb aquests homenatges també des del Port de Tarragona nosaltres fem una petita pausa. Quan tornem parlarem amb el portaveu de l'Arquebisbat de Tarragona per saber si les esglésies ja ho tenen tot a punt per obrir les seves portes dins d'aquesta fase 1. Ja ho sabeu que es tornen a obrir els centres de culte, això sí, amb un terç de l'aforament. De seguida aquí el som i en parlem. Fins ara. Doncs engeguem última part del Som-hi i ho veiem. Els centres de culte poden tornar a obrir les seves portes gràcies a aquesta fase 1 que hem entrat justament aquesta setmana aquí a la regió sanitària del Camp de Tarragona. És per això que saludem avui aquí al Som-hi el mossèn Simó Gras, portaveu de l'Arquebisbat de Tarragona. Què tal? Benvingut al Som-hi. Molt bones tardes. Mossèn Simó, ara ho explicàvem, els centres de culte, les esglésies, poden tornar a obrir les seves portes, però això sí, amb algunes limitacions i amb algunes condicions, com per exemple està passant amb els altres serveis, no? Quines són aquí que tindria l'església? Bàsicament el que se'ns demana és que només hi pugui haver un terç d'aforament i que es mantingui les distàncies de seguretat. Alhora també s'han plantejat mesures higièniques, sigui per la neteja de mans, sigui l'ús generalitzat de les mascaretes i sigui elements que s'espera de la celebració, que no posin en risc de cap manera la gent que hi participi i, per tant, evitar de totes qualsevol tipus de contaminació del virus. Referint-me a aquests elements, no? Durant la cerimònia, quines coses, no? Obligarà a canviar l'actual situació a l'hora de fer missa, per exemple?
Per exemple, una cosa que és molt típica de les nostres celebracions és el gest de la pau, és a dir, el moment de donar-nos la pau, això doncs quedarà de moment, no es podrà fer. L'altra cosa és que normalment quan donem la comunió doncs hi ha com un petit diàleg del mossèn amb la persona que va a combregar i per tant això es farà en silenci per evitar de totes també aquest contacte. I per exemple, doncs, que d'alguna manera el mossèn a l'hora de celebrar doncs, tindrà les formes i tot el que té damunt de l'altar doncs, tapat, per tant, d'evitar també de totes que hi pugui haver qualsevol tipus de contaminació. A partir d'aquí, aquesta setmana sobretot serà durant el cap de setmana que es produiran més misses aquí al Camp de Tarragona, però des de l'arquebisbat es té tot a punt, es pot garantir, és a dir, no, el culte, la cerimònia arreu de la demarcació? Ho hem mirat de tenir tot a punt, és a dir, hem facilitat també una sèrie d'infografies, és a dir, de cartelleria que ajudi a la gent a comprendre quins són els elements que han de tenir en compte. Crec sincerament que hem explicat correctament a tots els mossens els procediments i la manera com s'ha d'actuar. Es mirarà que sobretot als llocs grans on hi pot haver més confluència de gent, doncs també hi pugui haver una mica com de servei d'ordre per vetllar que tothom sàpiga on pot seure, on pot no. La gent haurà de també assumir amb una certa potser dificultat o perplexitat a l'inici, doncs això durant la celebració, l'ús de la generalitat de les mascaretes, el netejar-se les mans a l'entrada i al sortir del temple, el comprendre que si arribes a missa i els llocs estan ocupats i no hi ha els llocs senyalats estan ocupats, doncs malauradament no et podràs estar dret i hauràs de marxar del temple. Aquest potser serà un punt una mica més complicat, però hem de ser molt rigorosos tots plegats i penso que som prou conscients que les coses s'han de fer bé, que és en bé de tots i és un exercici de la caritat també que qui vulgui participar de les celebracions ho faci, però que ho faci amb seguretat. Fins i tot l'arquebisbe ha recomanat que les persones de risc, per edat o per situacions de malaltia, que de moment s'abstinguin de participar de les celebracions perquè això, perquè volem de totes de que no hi hagi cap sobresalt. Tot i així, però, per exemple, des de les diverses parròquies, ara ho comentava, no? El fet de netejar-se les mans a l'entrar a dins l'església, es podrà facilitar hidrogels? Hem de venir previnguts des de casa, una mica per explicar-ho a tota la població com haurà d'actuar ara que ja pot tornar-hi. D'entrada, totes les parròquies miraran de tindre els seus difusors de gel hidroalcohòlic. Si la gent se'l porta de casa, doncs se'l porta a casa millor. Però mirarà de facilitar i s'animarà a tothom que just a l'entrar a l'església doncs es netegi les mans i també animarà a fer-ho al moment de sortir de l'església. Com han viscut aquests més de 2 mesos, ja gairebé, si no m'erro en la compte, aquests mesos de confinament, entre els quals no també hi havia una època assenyalada com, per exemple, era la Setmana Santa? Doncs amb preocupació, jo crec que com la majoria de la població, amb preocupació, en moments d'un cert exercici d'intentar adaptar-nos a les circumstàncies. La Setmana Santa d'enguany ha estat una Setmana Santa molt atípica, l'hem intentat viure amb intensitat, segurament molt més introspectiva, com a molt més silent, molt més interior, amb enyorança de totes aquelles accions i manifestacions més públiques que com a tarragonins, sigui de qualsevol part de l'arquebisbat de Tarragona, ens agrada perquè expressen molt bé la nostra fe i que enguany d'alguna manera no les hem pogut fer. Per tant, ho hem viscut amb preocupació, intentant amb màxima responsabilitat i amb un desig sincer de, com a institució també, facilitar tant com se pugui la tasca de les autoritats civils i també cercant molta coordinació, sobretot des de l'àmbit més social de l'Església, és a dir, les Càritas i tots els serveis socials que tenim com a Església, doncs intentar que no només es mantinguin, sinó que si s'han pogut ampliar, hi ha algunes coses que s'estan ampliant, doncs que s'ampliïn i intentar sumar. És a dir, que no els diferents àmbits de la vida social, doncs que ens ajudem entre tots. Jo crec que en general tinc la percepció, o tenim la percepció des del bisbat, que ho estem aconseguint. Més enllà, com tots els aspectes de la vida, l'Església també s'ha readaptat a aquesta situació i, per exemple, vostè mateix, ho hem anat tractant també a qui el som-hi, també el rector de la parròquia de Sant Joan, el mossèn Joan Àguila, s'han readaptat i han també ofert aquestes misses online digitals. De fet, TAC12 per la Setmana Santa també va emetre algunes en directe per la televisió. No sé si de tot això l'Església n'aprendrà, és a dir, si quedarà un llegat digital, no? Potser com una institució com l'Església, que no estem tan acostumats a veure-la en aquests formats.
Sí. És veritat, és a dir, hem hagut de, com la majoria de la societat, crec que ens hem hagut de reinventar molt ràpidament, segurament la convicció i la necessitat i el desig de continuar comunicant, de continuar estant actius, ens ha fet que en la mesura del possible cadascú de nosaltres hem tret una mica el millor o el que hem pogut. Per tant, hem entrat ràpidament en una dinàmica, sobretot digital, audiovisual, que per molts ens ha estat una novetat. Cert que portem un bagatge de fa temps, és a dir, hi ha moltes parròquies que fa molt de temps que a nivell de xarxes socials, de comunicació social, estan aprofundint i això ho ha fet més senzill. Però sí, n'hem hagut d'aprendre amb un espardenyo i uns recals i a més sense classes, clàssic, que ha estat amb assaig-error i anant-ho provant. Ens en sentim satisfets, la valoració que en fem des de l'Arquebisbat és molt positiva. Reconeixem que hi ha coses, com diu vostè, que les, segurament les haurem adquirit i que molt probablement ja les han fet com a nostres i, per tant, que aquesta manera d'entrar, que l'Església no només hi puguis anar, sinó que l'Església també vingui, és una realitat descoberta i positiva, entre d'altres. Però, en el fons, ens en sentim agraïts i contents de la capacitat que hem tingut d'adaptar-nos tan ràpidament en unes circumstàncies difícils. No sé si aquest, segurament ara vostè ho apuntava, serà un dels objectius de l'arquebisbat. Ja ho saben que aquí l'arxidiòcesi de Tarragona fa uns mesos vam canviar d'arquebisbe. I, de fet, vostè l'he presentat com a portaveu de l'arquebisbat de Tarragona. Vostè és també plebà de Montblanc. I, de fet, aquesta és una nova figura que s'ha volgut crear en aquest nou mandat. No? Què ha de suposar aquesta reorganització que ha fet l'arquebisbat? La comunicació a l'Església la portem a l'ADN, és a dir, és part essencial d'allò que som. I, per tant, l'arquebisbe Joan ha volgut facilitar aquest aspecte generant aquesta figura del portaveu, que no vol ser altra cosa que també ajudar-vos als mitjans de comunicació i ajudar-nos a nosaltres a l'hora d'explicar les coses, per tant, de trobar ponts de comunicació molt més àgils i molt més senzilles. Tot va en la línia de que l'arquebisbe Joan el que ha volgut és fer un pas més en la voluntat, ja ho va expressar el dia de la seva presa de possessió a la catedral, que volia posar tota l'Església tarragonina en esperit de missió, com ens demana el Papa Francesc. I llavors, d'alguna manera, ha fet un gir a l'estructura que fins ara era molt més territorial i tenia una estructura més territorial, i el que ha volgut fer és que tots els organismes del bisbat es posessin més en la línia de la missió. Un exemple d'això, senzill, ho dic ràpid, és que fins ara la gran distribució del bisbat en el seu, entre cometes, govern, eren tres grans àrees territorials. I ara el que ha volgut fer ell és dir, no, centrem el govern del bisbat amb la missió que tenim encomanada per l'Evangeli i, per tant, dediquem una persona exclusivament a cuidar i a cuidar-nos, a cuidar els laics, a cuidar les famílies, a cuidar els preveres, a cuidar els religiosos. Aquest serà mossèn Jordi Figueres, que actualment és rector de Sant Joan de Tarragona. Aquestes persones que són els subjectes d'aquesta missió faran i tiran endavant aquesta missió a través d'accions i, per tant, mossèn Joan Àguila, que és l'actual rector de Sant Joan de Valls, serà el vicari de la pastoral. I la punta de llança que entenem que dona sentit a l'assentit de l'Església, allò que som, allò que volem ser i allò que volem pel que ens reconeguin i pel qual creiem que estem cridats, que és la caritat. És a dir, l'Església serveix si serveix, valgui la redundància. I aquí hi haurà mossèn Lluís Simón, que és actualment el capellà del sociosanitari del Francolí i també vicari de parròquies de l'Alt Camp. Doncs aquesta nova estructura que així breument no, i de manera sintètica ens ha resumit vostè. Per anar finalitzant, mossèn Simó, segurament molta gent ja tenia ganes no, que també obrissin les esglésies, els centres de culte, i és que segurament la fe, enmig d'una situació com aquesta, ha estat una opció molt recurrent de moltíssima gent. En tots els moments que existencialment ens posem una mica contra les cordes, socialment, familiarment, personalment, ens porten, perquè això va amb la bèstia, és a dir, això va amb la persona, ens porten a interrogar-nos, a preguntar-nos com vivim, de quina manera. D'alguna manera, la pregunta religiosa, és a dir, la pregunta sobre el sentit de la vida, aquests dies, doncs, lògicament, jo penso sincerament que per la majoria de la gent és una pregunta que ha tornat a sortir i s'ha tornat a posar present.
cadascú l'ha intentat i l'intenta i tots plegats l'intentem vehicular també com sabem i intentem respondre-hi. Segurament per moltes de les persones de casa nostra els ha ajudat a replantejar-se quina era la seva fe, amb què creia, com vivia aquesta experiència religiosa, aquest sentit de la transcendència, aquest sentit de la vida, aquest sentit de l'eternitat. Un dels moments més durs que estem vivint, més durs, és el tema del dol, el tema de l'acompanyament del dol, que ho estem vivint amb molta dificultat, les famílies ho estan vivint amb molta dificultat i els que amb bona voluntat intentem acompanyar-los, som coneixedors de la dificultat que suposa afrontar el dol de persones estimades sense allò fer allò que estem més acostumats, que és acompanyar-nos efectivament, amb tendresa, amb paraules d'afecte. I això, aquests dies, ha estat extremadament dur per moltes famílies i, evidentment, això qüestiona. I això qüestiona i qüestiona molt. D'alguna manera, sí, és cert. Moltes de les persones ens han tornat a preguntar què crec, de quina manera visc, val la pena, en quin sentit té tot el que faig. Cadascú ho respondrà i segur que tothom ho intentarà respondre-ho també com sàpiga. L'Església només venim aquí a obrir els braços i a dir, si voleu, nosaltres hi som i us hi acompanyem. I una Església que també ara podrà obrir, com explicàvem, a través d'aquesta fase 1 de la desescalada, doncs les seves portes amb un terç de l'ocupació. Mossèn Simó Gras, portaveu de l'Arquebisbat de Tarragona, moltes gràcies per atendre'ns avui aquí al Som-hi. Moltes gràcies a vosaltres i, per tant, a la vostra disposició. Aquesta és la meva nova feina, també, i, per tant, a disposar pel que necessiteu. Moltes gràcies. Avui, sèries documentals. Abans, quan un realitzador feia un documental, deia m'han quedat moltes imatges, moltes entrevistes, moltes coses per incloure en un reportatge, en un documental d'una hora i mitja. Com s'ha solucionat? Sèries documentals. Documentals de diversos episodis i allí entren 8, 9, 10, 11 hores de totes les imatges o de totes les entrevistes que tinguis. Per tant, és un gènere que està funcionant molt i molt bé últimament. Tres recomanacions avui de temes que ja havíem parlat en aquesta secció, però avui us volem fer en format documental. Primer, esports. The Last Dance és la sèrie documental, és el documental de moda ara mateix a Netflix i que, del que tothom en parla i tothom l'està veient. Què és la història d'un dels esportistes més grans de la història? Millor dit, Michael Jordan, on es repassa la seva trajectòria i sobretot amb un experiment important. L'última temporada de Michael Jordan als Chicago Bulls, l'any 98, es va deixar a un equip de documentalistes entrar amb les seves càmeres a llocs molt, molt recòndits del vestidor i de la vida íntima i privada d'aquell equip dels Chicago Bulls, que estaven a punt de guanyar el seu sisè títol. Per segona vegada intentaven fer tres títols consecutius, una cosa que no havia fet mai ningú a la NBA. Doncs això, doncs aquest Last Dance el que posa és mostra aquella temporada i a partir de flashbacks des d'aquella temporada tota la trajectòria tant de Michael Jordan com d'aquests Chicago Bulls que van ser una dinastia que van guanyar, com diem, sis títols de la NBA, tres en una primera fase i tres més en una segona fase, sempre comandats per Michael Jordan. La podeu veure a Netflix. Cada dilluns s'estrenen dos episodis. Aquest dilluns, ahir mateix, aquest dilluns mateix, es van estrenar els episodis 7 i 8 i dilluns vinent, dia 18, s'estrenaran els dos últims, el 9 i el 10. Ja ho diem, si us agrada el bàsquet segur que ja l'esteu mirant i si no us agrada el bàsquet o no sou uns grans aficionats al bàsquet, mireu-vos-la perquè val molt la pena aquesta The Last Dance, la història de Michael Jordan amb els Chicago Bulls. Segon tema, política i política americana. Ja n'hem parlat aquí, a base de sèries com The West Wing o Scandal. Doncs avui, un documental. La carrera hacia la Casa Blanca també està a Netflix. És un documental, The Race for the White House, que és un documental de CNN. Sis episodis, està dividit en sis episodis, i remarca sis campanyes electorals. Repassa sis enfrontaments electorals entre demòcrates i republicans al llarg de la història. N'hi ha dos, que són del segle XIX, les campanyes que van guanyar tant Lincoln com Andrew Jackson. En aquests hi ha tota una recreació històrica del que va passar en aquelles campanyes electorals de finals del segle XIX, i després els altres quatre són de campanyes electorals de finals del segle XX, ja més enllà de la Segona Guerra Mundial, i aquí sí que és tot un seguit, tot un treball de documentació, d'arxius, d'imatges i d'entrevistes amb molts dels seus
responsables o molts dels seus protagonistes que encara hi són. Aquí podem veure la campanya de Kennedy contra Nixon, per exemple, o de l'última, la més recent, la de Clinton contra Bush, pare, que va portar Bill Clinton a la presidència dels Estats Units. Són del 2016 i ho podeu trobar a Netflix, aquests documentals de la CNN. I un altre tema, la tercera sèrie documental que us recomanem, també hem tractat el tema aquí amb sèries com La línia invisible, que és el final de l'organització terrorista ETA l'any 2018, quan va anunciar la seva dissolució. Doncs un any després, el 2019, a Movistar, un periodista com és John Sistiaga va atrevir-se a fer aquesta sèrie documental de 7 episodis en què narra com ha estat el final, la trajectòria al final de l'organització d'ETA, i per exemple comença amb un primer documental, és un primer documental que es diu Subiac, ponts en euskera, en què s'intenta establir aquests ponts entre les dues parts del conflicte basc. Hi ha una entrevista, xarra, digueu-li com vulgueu, una trobada entre la Meritxell Llaça, la dona de Juan María Jauregui, assassinat per ETA a principis dels anys 2000, i el seu o un dels integrants del comando que va atentar contra Juan María Jauregui. A partir d'aquí s'estableix tot aquest documental i a partir d'aquí van haver-hi els diferents episodis d'aquest ETA, el final del silencio, que és com es titula aquesta sèrie documental, que és del 2019 i que podeu trobar a Movistar, fins a un episodi final on parlen fills de víctimes del conflicte, tant de víctimes d'ETA com de víctimes del GAL, en el que parlen de com hauria de ser el futur o com encara en el futur d'Euskadi un cop la banda ja s'ha dissolt i o com s'ha de treballar de partir d'ara. Aquesta és l'última de les nostres recomanacions d'avui. Continueu a casa, sortiu el que pugueu, però també continueu a casa mirant sèries, a veure si això es va calmant tot una miqueta. Doncs amb les recomanacions del nostre company Àlex Alonso, moment gairebé d'anar posant punt i final al programa d'avui, però abans ja ho sabeu que sempre us llancem una pregunta d'aquests somis de confinament. Atenció a la del programa d'avui. Quants elements han estat declarats Patrimoni Material de la Humanitat a les comarques de Tarragona? Patrimoni Material de la Humanitat, ressaltar bé aquesta frase que no ens liem. Vinga, opció A, 2, opció B, 3, opció C, 4. Si us sabeu la resposta correcta, correu electrònic a somi@tac12.eu i ja ho sabeu que entre els que l'encerteu sortejarem un clauer i una motxilla d'aquesta casa. I ara sí, moment ja de posar punt i final al Somi d'avui. Ho farem amb el cor i l'Orquestra Simfònica del Liceu, que han volgut, per donar esperança a tothom, oferir una peça de Puccini, això sí, cadascú d'una manera telemàtica diferent. Amb ells, doncs, acabem. Nosaltres ens retrobem dijous. Que vagi molt i molt bé. Adéu.